Lleca Garneres, esa pepa granota, avui vingam a sopar amb a Salvassar, al Tito Vicent. Ben recomanat per un company de treball que diuen Javier Ríos, més conegut com el Sebi. Anem a provar moltes coses que no s'han dit ell. Doncs mireu, nos ha tret una teitaina, anem a provar-la. Ha sigut un detall d'ells. Pata llonganissa, mireu, tomata, pimentó, veure com està. El que no porta són els pinyonets, porta armela i porta un muntó de tonyina ensorrà. Mireu que animalà, en porta molta, està molt bo. I el pa calentet, els trossos que porta de tonyina ensorrà, exagerat, Mira que grossos que són, són exagerats, Boníssim, Les braves, anem a provar-les, a veure com estan. A veure. I molt important, piquen una micoteta, que condenen ser unes braves, no que en vas a puesto no piquen, això no braves ni són res. Boníssimes, Estan crugues per fora, melosetes per dins, jo crec que les faran. Les frigiran primer a pocs graus i després quan ja el client les demane li pegaran un toc fort de frigidora i les remataran. I estan boníssimes, Pues mireu, havent demanat després sobre ella, us ha dit que el cuiner la fa de la següent manera. Primer la bullís 40 minuts i després l'acaba de fer a la planxa. Té una pinta espectacular, A mi no és una cosa que me mate molt, però ens ha dit que era una de les especialitats de la casa, doncs anem a provar-les. A provar com estan. Que bona està. Fa el crunch. La veritat que boníssima. Molt, molt, molt bona. Jo per ell no l'he vist així mai, Boníssima. També m'agrada fregida, però és que així també està molt bona, Espectacular. El crunch que fa, noteu, pues se queda espectacular, Bueníssima, Per ara s'ha agradat-me tot, Ningún pero, ningún plat, Espectacular tot per ara. És de la pastisseria de Puçol a Ixa, perquè són família i el compren d'allí. El pa està molt bo, la veritat, està espectacular este pa. I una cosa us vaig a dir, la pastisseria Ixa, si voleu menjar pastisses de categoria, aneu allí que es fan d'escàndalo, I a part també té cafeteria per si volgueu prendre un cafenet o qualsevol cosa. Sèpia en tempura. I porta una salseta així, els trossets, anem a sucar a veure com està. Buah. El sèpia fa sabor a sèpia, Jo pensava que anava a ser callo de sèpia, però no. És sèpia, Vaig a partir-lo. De sèpia segur, Segur. Mireu el primer que està. Molts puestos, la majoria de bars, ja em mireu, fiquen callo de sèpia, que és més grossa. El vas sense pati ni de res, però això és sèpia, però fijo, Te dic una cosa, este plat, si tingueu de vindre, demaneu-lo, Però és que ja no és que és qualsevol dels que havem demanat per ara, que estan boníssims, però si n'hi ha molta quantitat i per ser sèpia, jo ja no sé ara, després ja valorarem cada plat, però jo no sé què, per ara, és que no li puc trobar ningú pego ni res, està tirant, que m'he quedat al·lucinat. A veure, hem demanat el pan bao, de pollastre, porta un poquet ahí de ceba roja, el pollastre i una salseta de iogurt, crec que portarà. Anem a provar-lo. No és un dels plats que més me fa il·lusió, però per provar-lo. Ja us dic que des que més m'agrada no és. Però és que a mi això no me fa molta gràcia. Però està molt bo. I a part d'això, la cebeta li dona un poc de crunch al iogurt i és molt important. En molts puestos el fan a la planxa. I el que passa és que la caguen, perquè el ressequen. I en pan bao està el mollet esponjós. No sé els meus preferits, però està molt bo. Mireu si està ben feta la sèpia en tempura, que ja porta almenys 10 minuts així en el plat. Normalment quan porta 10 minuts al final se queda molla la tempura, pues està, jo no sé com Nassos la farà, que encasta, mireu, que encasta perfecta, Mireu, hem demanat les carxofes en pernil i ja us dic una cosa, que el pernil és de qualitat. Peixes taquetes que té blanquetes ahí, ja serà un pernil de qualitat, no serà un pernil de bellota perquè no pot ser, si no costaria este plat igual 30 o 40 euros, però el pernil ja se nota que és de qualitat. I la carxofa parece que estigui feta a la planxa. Anem a provar-ho, a veure com està. Està molt bé de menusadeta.
super meloseta, tendreta, molt bona. I a veure... Este plat també és per demanar-lo, Les picotetes que té blanquetes, no sé si ho apreciareu. Això vol dir que és un pernil de cebo, segur. Encara no l'he provat. Jo crec que és un de cebo, entre etiqueta blanca i etiqueta verda. Però és un pernil ibèric segur. Mira, anem a provar les vieires, que són estes. Pues porta un caldet, que porta un poquet de julivert i un poquet d'oliete. Hi ha una cosa molt important que us vaig a dir. En qualsevol puesto són uns sinvergüences i te diuen que són zamburinyes. Zamburinya n'hi ha molt poqueta zamburinya i a part us vaig a dir altra cosa molt important. Mireu, això, aquesta lonxeta, és impossible que sigui això. És impossible que sigui zamburinya. La vieira val a 20 euros el quilo i la zamburinya val a 40. Les coses n'hi ha que dir-les per el seu nom. El que passa no sé per què ho permeteixen, però les coses n'hi ha que dir-les per el seu nom. I això és un punt molt bo extra per aquest restaurant, perquè diuen les coses per el seu nom. Si és vieira, és vieira. Hem de demanar la sèpia i és sèpia. No van en tonteries, que moltes vegades diuen que és sèpia. No, és sèpia. I la zamburinya més xicoteta. Anem a provar-les, que no vol dir que siguin roïns, Pues està molt bona, Molt bones, Els he demanat aposta perquè ho sapigueu, a veure el que era. I ja l'últim, que ja quasi ja no puc menjar, jo no soc molt menjador, he demanat molt perquè ho vegueu en el canal, però jo no menjo tant. Mireu, l'hamburguesa que hem demanat, una Smash Burger. Porta 2 discos de Smash Burger. El que fan és que agarren la cara i la planxa, el que fan és aplastar-la molt, i la van fent aixina, i el que aconsegueixen és que se caramelitze. El pa segur, claro, si el pa era d'aixa, el pa este d'hamburguesa de brioche és d'aixa també. I això n'hi ha que dir-ho, això fan ells artesanalment en la pastisseria. I anem a provar-ho. Boníssima. Porta una salseta molt bona, un poquet de bacon, un poquet de tomateta i un poquet de ceba morada. Sabeu com se queda la cara? Que se queda caramelitzat, mireu. Un espectacle, molt bona. Val la pena demanar-ho, Pues mireu, hem demanat ara un cafenet, una cosa postre no demanar perquè queda un fraíssim, no podia ja més, estava per rebentar. Ara traurem que no s'haga el compte i valorarem i analitzarem cada cosa. Pues mireu el que ha costat, 67 euros, a veure, 145. Val la pena que vingueu així, És que 67 euros en 60, ben demanat bien, vale. És que són 3 persones, és que és com a 22, sí, 22,50. És regalat, però és que és regalat i tot és espectacular. És un puesto que tingueu d'apuntar-vos en la vostra llista perquè val la pena. Jo el que he demanat, no sé l'altre com ho faran, perquè és que tenia moltes coses i jo no puc provar-ho, però demaneu-ho, però vingueu sí o sí. A sopar així, que val la pena, no, més que la pena. Pues adeu, no oblideu-se subscriure-se al canal i donar-li like.